Bueno, pues espero que os haya gustado. Agradecer nuevamente a la Fundación y al equipo del festival la oportunidad de ver el corto en grande y que podáis verlo todos vosotros. Espero que, eso, que os haya gustado. Y bueno, el cortometraje al final fue un rodaje muy sencillito de 2 días y una postproducción de 1 año, que fue lo más complicado al fin de cuentas, y se hizo todo aquí. Pero bueno, no sé, esto es lo que hay, esto es lo que he podido hacer y nada, que espero que hayáis disfrutado. La que sí, per supostíssim que l'hem disfrutat, i ara sí, ha arribat el moment de veure el curtmetratge guanyador de l'edició 2018 del Vinaròs Curt Felipe Osanz del 12è Festival de Curtmetratges de Vinaròs Agustí Comes. El premi ha estat per a Mindspreading, dirigit per a Operatif Guaire, i que té com a tècnic de so el vinarossenc Arturo Salom Pereda. S'estan donant la mà ja, molt contents ells. Arturo és tècnic audiovisual especialitzat en so directe per a cine i ha col·laborat en Apel·latif amb uns altres projectes. També va ser assistent de so de l'equip de so directe de la premiadíssima pel·lícula Neruda, dirigida per Pablo Larraín. Apel·latif i Arturo estan avui amb nosaltres, amb famílies incloses. Els agraïm moltíssim la seva presència. Moltíssimes gràcies. Mindspreading és un curt del 2018 amb una durada de 8 minuts que ja va ser un dels 12 finalistes del festival a les projeccions del passat mes de juliol. Amb només llegir el títol del curtmetratge en tenim una petita sinopsi, ja que l'anglicisme s'ha fet popular per denunciar un micromasclisme que, per desgràcia, ocorre diàriament en qualsevol transport públic de qualsevol ciutat del món. En Mindspreading, la protagonista de la història viatja al metro i s'asseu obrint-se de cames de manera despreocupada i ocupant part del seient adjacent, el que desencadenarà la ira d'una de les passatgeres, també llegeixo fins ací. Està interpretat per Clara de Luna i Marco Huertas. El seu director, en certa manera, també va ser guanyador del Vinaròs en curt Felipe Osanz de l'any passat, i tal volta, si el mireu, el reconeixereu, ja que, com hem recordat abans, el curtmetratge guanyador va ser Un lugar, dirigit per Iván Fernández de Córdoba, i ell n'era el protagonista, que te vimos todos con el cotxe patint molt, Val. Nascut a Ceuta, de pares àrabs i amb mitja trajectòria acadèmica en àrab i l'altra en castellà, va començar estudiant interpretació per passar més tard a estudiar publicitat i cinema. Aquí arrenca la seva passió pels curtmetratges. Des de fa uns anys treballa com a tècnic de televisió, alternant la realització de programes i documentals, a més d'alguna que altra intervenció com a actor. L'any 2007, amb Salvador, Història d'un milagro quotidiano, va guanyar el Premi Goya al millor curtmetratge. Curiosament, també passava en un vagó de tren, encara que en un context molt diferent, ja que tractava dels atemptats de l'11M. Mindspreading ha estat seleccionat a diferents festivals, entre ells el de Màlaga. Jo crec que el que millor podem fer és fer bé. Sí, compañera. Ah, y el caldo en el congelador. Saca algo de llores. Bueno, eso... ¿Yo? ¿No? ¿Yo en el metro? Sí, aún. Uy, ¿lo que te digo que he pasado por el ambulatorio antes de ir a la guardia? Ya. Bueno, te dejo que estoy entrando, ¿eh? Besitos. Ah, y acuérdate de la arena, por favor.
tanto. ¿Has visto a esa mujer, esa, que se quería sentar y que pasó de su